donar les gràcies enormes. No sabeu el que esteu fent, venint a fer això. Sé que heu fet alguns molts quilòmetres, no és senzill venir fins aquí, fer calçots ja a vegades costa prou allà, imagina't fer-ho aquí, i per nosaltres això és un dels millors acompanyaments que ens pugueu donar. Coses que poden semblar senzilles allà, aquí són d'una gran transcendència, i esperem poder-vos correspondre amb el que venim fent des del dia 1 que vam estar aquí. És la feina d'internacionalitzar, d'explicar a Europa que hi ha un problema amb els drets humans i amb les llibertats fonamentals a Espanya, que s'estan trepitjant, i que no callarem, i que no ens aturarem, i que no ens farem mai enrere, encara que hi hagi moltes dificultats, perquè hi sou vosaltres. Sou els encarregats de fer-nos saber que hi sou. I gràcies a vosaltres ens conviden a anar pel món. No us conviden perquè som Antoni o Carles, us conviden perquè us conviden a vosaltres. I com que us veuen, mentre us vagin veient, ens iran demanant, fent preguntes i demanant que anem a explicar. Per tant, no defalliu vosaltres. Hi som perquè hi sou vosaltres. I com que hi sereu, també us vull donar les gràcies a l'abraçada. Ara, veient tanta gent de Vinebre aquí junta, em pregunto qui ha quedat allà. Ha quedat algun allà per visitar la botiga, sí. Gràcies per portar-nos aquest tros de país aquí. L'aroma d'uns calçots. Veure la salsa ara que està a punt. Tot el que heu portat allà, perquè no són només els calçots, la carn, és com Josep Pla tenia aquella frase cèlebre que deia que la cuina d'un país és el paisatge posat al plat. Perquè amb el paisatge al plat evoques moltes coses, colors, textures, paisatge, doncs. Això és el que heu fet i us ho agraïm molt i espero que vosaltres també ho podeu disfrutar i tenir el record que nosaltres tindrem d'aquesta consulta d'avui per la llibertat.